Ei, nois, aquí una vídeo de Clash of Clans i avui volia comentar-vos la guerra que vam guanyar, com veieu aquí el resultat final 26-18, doncs la guerra en què vam aconseguir ser clan nivell 6. I la volia comentar, he agafat 3 atacs bons que els vam fer en aquesta guerra i m'agradaria comentar-los. Anem a començar. A veure, li donem el spray ara. Param. El primer atac és el Xiao Hou, el número 2, en el número 2 de l'altre clan, o sigui, atac espill. Anem a veure l'aldea. Com veieu, no té totes les defenses al màxim, li falten les torres de mags, a veure que es vegi tota l'aldea. Així millor. Té totes les torres de mags per millorar. Aquesta torre d'arqueres, el canó, l'antiaeri, la torre d'arqueres aquesta també, els morters, perquè crec que es poden millorar ja ajuntament nivell 9 a nivell 7, els morters. O sigui que més o menys com una aldea d'ajuntament nivell 8, però amb més defenses, amb 2 ballestes, coses així. Anem a donar display. Com veieu, tira aquí hechizos de rayos per patar aquest antiaeri i comença el seu atac en dracs per aquí. Du un hechizo de veneno per matar el castell dels clans que acaba de sortir, que està per aquí. Ha posat el rei per aquí que vagi netejant i una ràbia doncs per fer que els dracs destrossin a lo loco, que es tornin bojos. Per aquí ha posat el castell dels clans també per ajudar un poc en el rei. I també ha posat la reina arquera a nivell 5 que té per aquí. I ara només li queda aquest antiaeri a nivell 2, que no és que faci molt mal, o sigui que això, si ho veus en directe, tu ja dius, això ja és un 100%. I també aprofito per comentar-vos una cosa que m'acabo d'enterar, que a la nova actualització de Clash of Clans que sortirà d'aquí poc, hi haurà més temps per l'atac. O sigui que aquells típics atacs que t'aquedes en un 99% per una xoza o per un edifici que quasi no té vida, ja s'acabaran perquè hi haurà més temps per poder fer els atacs. I com veieu, el drac a nivell 4 dels castells clan doncs ja va per l'antiaeri de nivell 2. Com veieu, no fa quasi mal l'antiaeri de nivell 2, Si fos un de nivell 6, ja el drac del castell, el drac nivell 4, ja hagués mort. I aquí, això ja és un 100% clar. Només li queda aquesta torre d'arqueres de nivell 9, crec que està, i aquesta torre d'arqueres de nivell 5, diria. Aquí ja ho podríem passar un poc més ràpid, només són dracs rompent edificis. I, bueno, anem a esperar que parin de romp, a que tota l'aldea estigui destrossada i ja està. El primer atac ja està. Ara anem a comentar un altre atac. A veure. Ara anem a comentar l'atac meu amb el compte gros, amb Montapuercos, que li he fet les 3 estrelles. Com veieu, és un ajuntament nivell 9, però que té les defenses a molt poc nivell. Com veieu, un ajuntament 9 un poc deficient, que té morters a nivell 5. Això té defenses quasi d'ajuntament nivell 7. Torres de mags nivell 4 i crec que alguna a nivell 5. No, tots a nivell 4. Morters a nivell 5, alguna a nivell 4. Canons a nivell 10. Bueno, això està bé, això està bé. Torres d'arqueres al nivell 8. I no sé si alguna a nivell 9. I a 10 no sé. Mira, i algun canó a nivell 9. És que no sé per què s'ha millorat tan ràpid l'ajuntament a nivell 9. Com veieu aquí amb el meu rei bàrbar, intentava matar el rei bàrbar de l'enemic, que és una cosa molt important per atacar amb Montapuercos,
si pots, destrossar ribarba de l'enemic, o si no, que sigui una aldea molt compacta, que amb un hechizo de curació ja ho agafis tot i ja està. I també, de pas, em carrego el rei bàrbar i de pas també trec el castell, que és una cosa també molt, però que molt important en els atacs del Montapuercos. Si no treus el castell, fas un fell com una casa. Aquí m'estic enduent els castells clan amb una arquera, posaré el hechizo de veneno i el castell del clan, i ara, per aquí baix, en breu ja començaré, ja està, ja ha començat el meu atac amb Montapuercos, a veure si ho poso ara. I tinc hechizos de curació, perquè per allà són els millors. Curen tot el mal que li fan al Montapuercos les defenses, i, per exemple, amb el de ràbia no cura res. Aquí una bomba gegant, si dus tot ràbia i et surt una bomba gegant, l'has cagada, perquè no ho tens res en curant el Montapuercos. Potser destrueixen un poc més ràpid, però si et trobes amb una bomba gegant, ja tens atac perdut, quasi. I també he tingut sort que el drac del castell m'hagi sobreviscut. Com veieu, aquí he començat a posar uns quants mags perquè vagi netejant els edificis que no són defenses. I així tarda un poc menys, perquè a vegades els atacs a Montapuercos a vegades fas un 99%. Només una estrella perquè no et dona temps de carregar-te l'Ajuntament. És com el Montapuercos. Rompen les defenses i acaben, com veieu per aquí, donant un poc la volta a l'aldea. Si vas just de temps, ningú Montapuercos va al centre, però en el meu cas he tingut sort i sí, i te quedes amb un 99%, una estrella. Això sí que fa ràbia, fa moltíssima ràbia. Per sort a mi crec que no m'ha passat mai, però si m'hagués passat, m'hagués agafat un atac de nervis. I ara anem a comentar un altre atac, l'atac d'en Talleyrand, en el número 5, com veieu, tots els atacs que he comentat són atacs Mirai, que és la tàctica que duem el nostre clan per atacar, i, com veieu, aquest Ajuntament 8 tampoc té totes les defenses al màxim. Té un antiaeri nivell 5, un antiaeri nivell 5 i un antiaeri nivell 6. Per als atacs d'en dracs, el que més el fastidia són els antiaeris. O sigui que si tens 3 antiaeris de nivell 5 i és un Ajuntament 8, et beneficia prou. Però si tens tots els antiaeris a nivell 6 per atacar a una altra aldea, et fastidia molt perquè fa molt de mal. O sigui que si tu et trobes amb una aldea com aquesta que té 6 i 5, el més recomanable és que us carregueu aquest. Però en el cas d'en Talleyrand s'ha carregat aquest perquè es controla Oari per carregar-se aquest antiaeri i aquí es fastidia molt, que també és una cosa que s'ha de tenir en compte, perquè sembla que no, però després el controlador aeri te fastidia moltíssim. I comença el seu atac amb dracs per aquí en línia perquè després tots s'ajuntin, perquè si es poses tots junts, al final el que fan els dracs és començar a pigar-se a la volta, però si es poses com en Talleyrand en línia, solen entrar, i si no entren és que tens molta mala sort. Doncs aquí els dracs estan rompent edificis i com veieu aquests dracs ja se'n van a per Santiago nivell 6, una cosa molt bona, que si aquests dracs no se'n haguessin anat directes a per Santiago nivell 5 no hagués estat tan clar ser un 7%. També aprofito de comentar que també a la nova actualització una cosa que afectarà moltíssima gent és que quan es rompin l'Ajuntament no tindràs escut si no t'han fet un 33% i
ell ha tirat un 50% de les seves tropes en campaments. O sigui que si t'ataca tot un ajuntament nivell 8 i t'ataca un ajuntament nivell 9, doncs se compta l'espai de campaments que té el defensor. Per exemple, si tires 100 tropes i te fas 33%, doncs ja tens un escut. I si te tira, per exemple, 50 tropes i te fas 33%, no tens un escut. Això és una cosa que també afectarà a molts que juguen a Clash of Clans. O sigui que aquesta actualització és crucial. I aquest és l'últim atac que comentaré. Els 3 atacs són aquells que he volgut comentar jo i espero que us hagi agradat el vídeo d'avui, que li doneu el like i fins una altra. Adeu!